Bé, molt bona tarda a tothom. L'Ateneu, com heu pogut comprovar, fa molts actes i en algunes ocasions no hi ha més remei que coincidir actes en un mateix dia perquè tenim un espai finit. I, per tant, doncs, lamentem que avui s'hagin produït aquests diversos actes, com passa en altres ocasions. El que passa que avui és un dels dies especials per l'Ateneu. Tenim una programació en la qual intervé la Junta, intervenen les seccions, intervenen les tertúlies, i en algunes ocasions es coincideix la planificació de les tertúlies i de les seccions amb els interessos de la Junta i aleshores estem molt contents. I avui és un dia d'aquests, és un dia dels homenatges que es poden fer en aquest país més rellevants, de més relleu. Ara estàvem parlant fa un momentet de la influència que en el medi universitari d'aquells anys, finals dels 60, principis dels 70, amb aquelles classes, aleshores pràcticament tot era semiclandestí, i que ens feia Xavier Robert de Ventós i que hi anàvem gent de multitud de disciplines. Des d'aleshores fins ara, és una de les persones que ha influït en el pensament, en la política, en la cultura del nostre país d'una manera més rellevant. Per tant, és per l'Ateneu un privilegi que es pugui realitzar aquest homenatge a casa nostra. Tots vostès estan a casa seva, Xavier Robert de Ventós especialment, no avui sinó sempre, i el que haig de fer és callar perquè hi ha molta gent que ha de parlar i, per tant, se'ls ha de donar la paraula. Molt benvinguts a l'Ateneu. Bé, bona tarda. Se sent? Sí. Em sumo a les paraules del president Casasses, doneu-vos la benvinguda a l'Ateneu en aquesta tarda. Avui encetem el curs de 2019-2020 de la secció de Filosofia i crec que no ho podíem fer d'una millor manera que homenatjant el professor Xavier Robert de Ventós, que durant tants anys ha fet aquesta obra filosòfica tan rellevant. Com em diu el president, no m'allargaré perquè són molts els que hem de parlar avui i amb millors testimonis dels que jo puc donar. També dono les gràcies a tots els que s'han plegat avui, que s'hagi omplert la sala Boigues. Es nota que tots estimem en el Xavier Robert. L'acte, jo conduiré l'acte, consistirà en parlaments de personalitats properes a ell, de diferents disciplines, i veureu que també anirem posant fragments, vídeos, on en Xavier Robert també ens explicarà algunes facetes de la seva obra. Sense més dilació, dono pas al senyor Oriol Ponsatí, director de la Institució de Lletres Catalanes, a qui agraeixo molt que hagi vingut avui perquè ha hagut de deixar de banda altres compromisos que tenia per venir amb nosaltres a homenatjar el Xavier Robert de Ventós. Moltes gràcies. Només faltaria, Jordi, moltes gràcies a tots per molts anys, Xavier Robert.
Ara, quan venia cap aquí, estava rumiant què podia dir de profit, tenint en compte, com deia també en Jordi, que haurà de parlar molta gent, a més, molt i molt més propera, fins i tot personalment, en Xavier Robert de Ventós, i què podia dir, sobretot, que fes sentit com a director de la Institució de les Lletres Catalanes a l'hora de referir-me a la figura, a l'obra de Xavier Robert de Ventós. I m'ha vingut al cap un article publicat just fa 30 anys, el juliol de l'any 1989, al País, per un senyor que es deia Josep Ferreter Mora, que es titulava La claridad como cortesía. I en aquest article, Ferreter Mora es fixava en dos jóvenes filòsofos catalanes, que tots dos són avui en aquesta sala. Un era Xavier Robert de Ventós, que tenia 50 anys, joven. L'altre era en Josep Maria Terricabres, que en tenia uns quants menys, en terris del 48, per tant tenia 43, ho era una mica més, efectivament. I el que cridava l'atenció a Ferreter Mora d'aquests dos jóvenes filòsofos catalanes era una enganxada que havien tingut poc temps abans amb la publicació de dos llibres pràcticament consecutius, perquè Filosofia del 83 d'en Xavier Robert i Fer filosofia avui d'en Terricabres del 88. S'havien enganxat per què? S'havien enganxat doncs, perquè Filosofia, Xavier Robert defensava aquesta seva esplèndida tesi de la filosofia com un veure i fosc, de l'atrevir-se a veure i fosc, mentre que en Terricabres, que venia de Münster i fer una tesi sobre Wittgenstein, evidentment, com ha fet sempre, defensava doncs, la filosofia, sobretot, com una forma de dilucidar l'opacitat del llenguatge que ens permeti, per tant, enretir-me a veure-hi més clar. No m'estendré, evidentment, en els detalls d'aquesta enganxada, si, en canvi, en la conclusió, com sempre lúcida i intel·ligent de Ferreter Mora, que el que acaba dient és podran dir el que vulguin un i l'altre, podran defensar un la claredat i l'altre la foscor, però tant un com l'altre, quan defensen el que defensen, ho fan d'una manera perfectament clara. Em sembla que el que convé avui, que sobretot jo ressalti dels centenars de pàgines que ens ha regalat en Xavier Robert de Ventós, és el seu altíssim nivell literari. Dic literari no pas per error. La claredat de Xavier Robert és claredat conceptual, naturalment, però no hi ha claredat conceptual si no hi ha un domini profund del llenguatge. La prosa de Xavier Robert és una prosa valenta, atrevida, d'un altíssim nivell, que sap perfectament què té entre mans i perquè sap perfectament què té entre mans i ho domina com ho domina, és capaç de dir tot allò que ho diu. És a dir, que ens diu tot allò que ho diu, que ens diu perquè sap com dir-ho, sobretot. Em sembla que no ens hauria de passar inadvertit. Xavier Robert de Ventós és un grandíssim escriptor. Fins i tot diria, és un grandíssim filòsof perquè és un grandíssim escriptor i no pas un grandíssim escriptor perquè és un grandíssim filòsof. En aquest sentit, em sembla que el que convé que avui ressalti sobretot és aquesta seva dimensió. Després vindran altres glosses que segur que ressaltaran més aspectes més específicament filosòfics de la seva obra, però el que volia ressaltar era sobretot aquesta enorme, altíssima qualitat, deixeu-m'ho dir així, sí, literària, perquè la literatura va molt més enllà del que és estrictament la narració, la poesia, també l'assaig i també l'assaig filosòfic de Xavier Robert de Ventós és claríssimament literatura. Encara que sigui literatura que diu, que fa veure fins i tot que el que vol és fer-nos-ho veure tot més fosc, aquesta seva claredat diàfana ens acompanya en aquesta foscor d'una manera, d'aquella manera que només sap fer la bona, l'altíssima prosa. Per tant, moltíssimes gràcies, Xavier Robert, per molts anys, per aquests centenars, milers, de fet, de pàgines, repeteixo, d'altíssima literatura. Moltes gràcies, Oriol, per les teves paraules. Sí que veiem que en Xavier es mou entre la filosofia i la literatura. Ara potser és torn que ell mateix ens expliqui què entén per filosofia i què entén per ser un filòsof. Així que donem pas al vídeo, al primer vídeo. Ara que tothom ha de ser emprenedor, ell va triar un ofici aparentment poc rendible. Vull saber què té un filòsof que no tinguem la resta de mortals. Què és un filòsof, Xavier?
És aquell que no se li passa fer les preguntes tontes, com deia Quiero Ortega, les preguntes de Pere Grullo. Qui sóc, on vaig... Però aquestes preguntes tontes, aquestes preguntes adolescents, també, que són els nanos també els que fan aquestes preguntes. I per què has d'estudiar, per guanyar-te la vida? I per què no guanyar la vida? Per tenir... per què tens diners? Mira, calla, nen. Quan hi ha un moment que la gent... Mira, calla, ja, nen. Quan et posa a parir? Doncs bé, filòsofs són gent, suposo, adolescent, en aquest sentit. Jo mai me les he deixat de fer i me les vaig començar a fer de seguida i em va sorprendre que els altres no fossin receptius. I tu, que has pensat durant molts anys de la teva vida, ets més feliç que un que no pensi tant? Més feliç i més jodido. Sí, les dues coses. No dona pas felicitat, perquè tinc una concepció més aviat tràgica de l'existència. La comèdia pot ser molt divertida, però acaba sent una tragèdia. O sigui, que si no et fas preguntes, potser sí que ets més feliç, però et perds moltes coses. Et perds moltes coses. Moltes. Moltes. I en part me les he fet per voracitat sentimental, per tenir sensacions. Jo soc un obsès de sensacions. Però per què, caram, tinc que passar pel mateix orifici, per orificis propers a l'excrement i el sentiment, el romanticisme i el bidet? Això podria estar una mica més ben distribuït. Que hi hagués un pam o dos de distància. Que això només s'ho pregunta un filòsof. Sí, o un obsès sexual. O un obsès sentimental. Que clar, també pot ser un obsès sentimental. Tu què ets més? Sóc un carrincló. Un carrincló? Sí, home. Sí. Bé, ja hem sentit la idea que té en Xavier de la filosofia, que és aquesta manera de, com de ser adolescents tota la vida. Ara, el catedràtic d'Ètica de la Universitat de Barcelona, el Nora Bilbeny, seguirà aprofundint en la seva dimensió filosòfica. Gràcies, Jordi, president de l'Ateneu, Xavier Robert de Ventós, senyores i senyors. Xavier Robert de Ventós és filòsof. Però si no fos filòsof, no seria Xavier Robert de Ventós. I nosaltres tampoc seríem avui aquí en el seu 80 aniversari. És realment un filòsof. I és real també el reconeixement que els qui hem vingut i els qui no han pogut venir li fem ara en prova d'admiració i amistat. Però deixeu-me afegir que si Xavier Robert no fos igualment un filòsof difícil de definir, d'etiquetar dins del camp de la filosofia, tampoc seria aquest Xavier Robert que avui reconeixem. Quan ell mateix ha parlat del seu pensament, ha fet servir algun cop una comparació, la de l'ocellet que ha caigut del niu. Si la mà que el recull el prem massa, l'ocellet s'ofegarà. Si la mà no és prou closa, l'animaló s'esmunyirà. De manera que cal trobar el punt de pressió més encertat. Dominar el tacte. El tacte. Una referència que tard o d'hora surt en les converses amb en Xavier Robert i que trobem de diferents maneres en els seus escrits. Recordem que ell va començar a ser conegut i reconegut, sobretot pel seu llibre Teoria de la sensibilitat, fa tot just 50 anys. La filosofia de Robert sempre comença pels sentits. És un pensador de la sensibilitat. Ens acaba de recordar que és un obsès de sensacions. Com a professor que va ser de l'Escola d'Arquitectura, el sentit de la vista li és, sens dubte, important. Com a escriptor que és, el sentit de l'oïda no li és menys essencial, perquè les paraules, llegides o escrites, cal sentir-les. Però com a filòsof que és abans de tot, el sentit del tacte és possiblement aquell que ha projectat més i millor en el món calidoscòpic del seu pensament. El tacte és, sense al·legories, el sentit material de la vida.
el sentit amb el qual ens criem, estimem, reproduïm, ens acostem o allunyem dels altres i posem finalment a prova, la prova de la carn i el sentiment, els cops de la malaltia, la solitud i la temença de la mort. Una vegada Robert em va parlar de la felicitat de dormir amb els fills. Jo ho crec. Agafar la maneta del nen petit quan dorm et fa pensar que no hi ha un sentit més humà que el del tacte. Els dos temes essencials de la filosofia de Xavier Robert són l'estètica i l'ètica, o viceversa. Però el punt en què les dues s'ajunten, sent tan diferents, és aquest del tacte i, per extensió, de la sensibilitat. No busquem principis en el pensament de Robert, ni tan sols les formes ideals que esperaríem de la moral o de l'art passats pel sedàs de l'anàlisi intel·lectual. És una filosofia refractària a produir idees i a emetre sobre el món la seva aplicació. Xavier Robert diu, en canvi, que escriu sobre el que li agrada o el que li desagrada i no pas motivat per l'ambició d'entendre. El preocupa veure-hi clar, obrar en conseqüència, creure's massa la identitat. Evita tota teoria que no exposi allò que l'ha motivat des de l'oberta percepció de les coses. I alhora s'abstindrà d'indicar cap conducta que no provingui de l'experiència personal d'allò que ens sedueix i d'allò que ens irrita o horroritza. No vol tenir idees generals ni donar solucions. Hi ha en economia una consigna que diu laissez-faire, laissez-passer. Semblantment, la de Robert podria ser obre els sentits i deixa que faci el pensament. Però, malgrat tot el que he dit, ens enganyaríem. Robert no és un sensibilista, perquè aquest obrir-se i deixar-se endur pels sentits no el diria cap pensador que no cregués en un munt de sensacions i sentiments com a contenint alhora un lot d'abstracció i un neguit profund per expressar el pensament. És allò que descriu també Eugeni d'Ors en la seva obra Oceanografia del Tedi, un llibre que li agrada a Xavier Robert, i un autor que alhora va marcar el pensament de dos dels seus mestres, Aranguren i Valverde. Recordem que el protagonista del llibre de d'Ors es proposa no escriure, no pensar i només veure passar els núvols. Però les observacions i les pensades tornen una i altra vegada i el fan sentir cansat de descansar. Sempre m'ha cridat l'atenció com de ràpid en Xavier Robert puja i baixa les escales, condueix la seva moto o va i torna de la biblioteca amb el llibre que buscava. Però és la mateixa facilitat amb la qual ell passa de la descripció del que sent a allò que això li fa pensar i encavalcarà un pensament amb l'altre, com aquests angelets dels retaules barrocs en què el gest d'un enllaça amb el gest d'un altre al seu costat i tot el conjunt es posa així en moviment. Amb aquest pas directe de la quietud a la inquietud, sense solució, el sensibilisme inicial del pensament de Robert el porta cap a un intel·lectualisme. El recurs a la paradoxa, el joc de contrasts conceptuals, el posar-se en guàrdia contra les idees rebudes i els seus propis prejudicis, l'escepticisme de vegades descarnat i sempre un sí però no, après, diu, de la seva mare, són característiques pròpies d'un discurs intel·lectual en què l'agudesa i l'enginy, trets barrocs, ens fan perdre de vista la nua percepció impressionista que ho havien motivat. Aquí, doncs, podríem esmentar una altra de les comparacions que Robert ha fet servir algun cop, que quan la càrrega del vaixell, seguint Edmund Burke, l'inclina cap a un costat, jo corro cap a l'altre per equilibrar la nau. És a dir, buscar el contrapès de la sensibilitat en la intel·ligència crítica. De les dues coses, sensibilitat i intel·ligència,
En són prova totes les obres de Xavier Robert i en són testimoni els mestres que ell ha escollit. I no podem oblidar, abans he citat Valverde i Aranguren, no podem oblidar Pep Calcemilla i Jordi Maragall. En són testimoni també els llocs on ell ha ensenyat, les editorials com Anagrama i els diaris en què ha publicat i continua fent-ho, les institucions en què ha participat i també s'ha de dir en són testimoni la família, les amistats i les companyies que ell, com els seus mestres, sempre ha triat, com totes les persones que avui li fem costat. Per molts anys més, benvolgut Xavier Robert de Ventós. Moltes gràcies, Norbert. Ara toca tornar a escoltar en Xavier. Ja no es parla de filosofia, sinó de més aviat de la vida, de com d'haver s'ho passat ella la vida i per què s'ho ha passat també. Anem a escoltar-lo. Moment per esmorzar a l'aire lliure al costat d'un home d'aparença fràgil i de pensament sòlid. En Xavier té una cara molt viscuda, de persona a qui li han passat moltes coses a la vida i que ara se les mira amb més distància que nostàlgia. Tu tens pinta de passar-t'ho bé i d'haver-t'ho passat bé. Sí, sí, m'ho he passat molt bé. M'ho he passat molt bé. Què entens tu per passar-s'ho bé? Doncs això, com deia, sortir de tu mateix i quedar-te fora. En lloc d'estar comiendo't el coco i el plaer intens. El plaer intens... Què dona el plaer intens? O sigui, on te'l pots trobar, el plaer intens? El pots trobar en un quadre, però el més convencional en un quadre i... Això amb un Rembrandt, trobant-li els ulls a un Rembrandt, per exemple, o... La música. La música, o el cel blau de Frangelico. Abans deies això, que una manera potser de trobar la felicitat és sobretot no buscar-la. Sí, sí. No? Sí. És anar fent. Anar fent. Let it be, posa-t'hi... Sí, és posar-t'hi el pairo. Una imatge marinera, però jo no soc gens mariner. Però saber-te posar el pairo. Prou perquè te l'ossegui, no prou perquè et tombi. Que és una espècie de joc d'estiria fluixa. Tu ara què ets, Xavier, a la tercera edat? Jo sóc... Jo he dit més d'una vegada que tots naixem adolescents de les noves edats. Jo sóc un adolescent de la quarta edat, o com es digui. De la quarta, ja? Sí, jo penso que sí, sí, sí. Ja has passat la tercera? Jo diria que sí, sí. Jo sóc vell, ja. Perquè ja he estat un senyor gran, un senyor... Ja porto 4 o 5 anys que m'he donat que no, que la cosa és vell. Sobretot si tens nens petits. Ja han escoltat el Xavier, que ell sempre reivindica la seva condició de filòsof adolescent, sigui de quina edat sigui. No sé en quina adolescència seria, però l'any 1977, en Xavier Robert de Ventós, juntament amb altres pensadors com l'Antoni Vicenç, en Jordi Llobet, que els veig aquí, altres que ho trobem a faltar, com l'Eugenio Trias, que aquí el veuen, gent que no ha pogut venir, com en Jaume Casals, aquí excuso, el rector de l'Universitat Pompeu Fabra, que voldria ser aquí, però no, al final no ha pogut ser, va fundar el Col·legi de Filosofia, que actualment és l'Institut d'Humanitats de Barcelona, on s'hi van fer cursos molt, molt importants i que va renovar la filosofia del moment. Per donar testimoni d'aquesta etapa, tindrem nosaltres l'Antoni Vicenç, que és professor de filosofia a la Universitat Autònoma i fundador del Col·legi de Filosofia, juntament amb Xavier Robert de Ventós. Gràcies de trobar-nos tots aquí. Jo havia tingut el Xavier Robert de Ventós de professor, o el tenia, bueno, sí, pràcticament el tenia, l'havia tingut de professor a la Universitat Autònoma. I era en aquell període del 70 al 75, fins a la mort del Cagalàstic, que deia aquell, i era una època molt convulsa, demà
tornarem a parlar d'això perquè hi ha un acte al Centre de Cultura Contemporània i aleshores hi havia moltes vagues. Hi havia moltes vagues i va haver també uns canvis de calendari molt còmics que van fer que la universitat funcionava molt malament. Aleshores, en Xavier Robert de Ventós ens havia de fer el curs d'estètica i l'havíem de dedicar a l'estètica de Hegel. Però resulta que en Xavier Robert de Ventós, que és un home que ha viatjat molt, crec que és una de les característiques de la seva vida, d'haver viatjat molt, doncs estava, crec que als Estats Units. I aleshores ocorria una cosa molt simpàtica, i és que la vaga tenia lloc mentre ell mentre ell estava als Estats Units, hi havia classe a la universitat, però ell no la podia fer perquè era als Estats Units. De manera que quan ell tornava, va tornar als Estats Units, hi havia vaga. Aleshores, per recuperar les classes que no havíem fet quan hi havia classe, doncs ell ens convidava molt generosament a anar a casa seva a parlar de l'estètica de Hegel. Aquesta generositat li ve de família. El seu pare, el Juanín, havia convidat aquella generació, que eren alumnes d'en Pep Calcemilla, i gràcies precisament a l'amistat amb en Pep, ens havia convidat una vegada a les seves cases de l'Escala a fer un seminari sobre Nietzsche en una Setmana Santa. Eren coses que passaven en aquella època curiosa. De tota manera, aquest fer classe quan no toca i no fer-la quan toca era ja una primera lliçó de negativitat hegeliana, i amb això entraven molt bé en el tema. Recordo que la seva casa era molt acollidora i aleshores, per circumstàncies que no venen a tomb, però se sentia al fons Chabela Vargas cantant allò de «Y si quieren saber de tu pasado, es preciso decir otra mentira». Aleshores, quan vaig acabar els estudis, vaig començar a pensar en aquesta idea d'impulsar o participar en l'impuls d'una institució. En aquell moment en van néixer moltes, aquell any 76, 77, 78, van néixer moltes institucions. I aleshores es tractava d'ajuntar dues persones molt diferents. Per mi, al principi era ajuntar dues persones molt diferents, com eren en Xavier Robert i l'Eugenio Trias. De Xavier Robert ja he esmentat aquest punt de generositat, un punt aristocràtic, que fa que ell això ho extrapolava a la filosofia, fent-nos partícips a tots del banquet filosòfic, sense distincions. És una cosa extraordinària, no es troba sovint això. I també, d'altra banda, l'altra característica del seu ensenyament filosòfic era la seva gaia ciència. Gaia ciència té moltes definicions, és una paraula occitana, catalana, que hauria de caracteritzar la nostra filosofia, i en Xavier Robert ho va fer. Què vol dir gaia ciència? Vol dir que qualsevol, per ell, qualsevol tema és filosòfic. Qualsevol cosa, per a qualsevol cosa hi ha una idea possible. Segons la pregunta que va quedar penjada en el Parmènides de Plató, és possible una idea? Jo tenia pensat dir coses, però el que hem sentit ara en aquesta filmació permet d'utilitzar alguna paraulota dels excrements. És possible tenir una idea? Xavier Robert ha parlat del bidet, doncs ja ho tenim. Doncs sí, la resposta per en Xavier Robert és que sí. Qualsevol cosa, des de la més elevada fins a la més simple, és objecte de la filosofia. Llavors havia d'ajuntar aquestes dues persones. Era una cosa molt difícil, perquè eren temperaments i caràcters i historials filosòfics molt diferenciats. I aleshores vam tenir alguns sopars en què parlàvem d'aquesta possibilitat. Jo no veia que la cosa pogués tirar endavant. Però finalment va ocórrer una cosa molt singular que no he explicat mai i que em sembla definitiva, forma part de la història de la filosofia a Catalunya. En un petit restaurant de la plaça d'en Camp estàvem sopant i aleshores les coses no acabaven de quedar clares. Però l'esperit, no sé si l'esperit absolut,
el Daimon de la poesia, va permetre produir un signe nou que va canviar, que va capgirar completament la situació. Aquest signe venia donat per dues paraules. Aquells dos homes que es coneixien, es respectaven, però com dic tan diferents, parlaven de la seva joventut, que llavors era molt propera, i l'espurna definitiva, el que va engegar el motor del que seria el Col·legi de Filosofia, després amb l'entrada d'en Jordi Llobet, però això era un punt abans. Va ser en el moment que aquells dos homes es van dir: jo, Montesa, pues jo, Voltaco. Moltes gràcies, Antoni, pel teu testimoni. Abans de passar la paraula a Victòria Camps, vull recordar també una altra etapa vital d'en Xavier Robert de Ventós, que és la seva etapa política. Ell va ser, des del 1982 al 1994, va estar en política. 4 anys al Congreso dels Diputados i després 8 anys al Parlament Europeu. Abans, com he dit, veurem unes imatges de la seva etapa política. Alhora. Buau. You need to use and sit and wonder why, babe. It doesn't matter anyhow. And you need to use and sit and wonder why, babe. If you don't know by now, when you rooster crows at the break of dawn. Només m'afegeixo també que vull agrair a tots els representants, que veig gent del món de la política, que ha complit amb el Xavier moltes coses, que avui estan aquí, doncs moltes gràcies a tots per venir. I ara ja, si vol, el professor Victòria Camps, catedràtica d'Ètica a la Universitat Autònoma de Barcelona i amiga d'en Xavier Robert. Bueno, bona tarda. Hola, Xavier. És un plaer estar aquí i poder fer aquest acte de agraïment i reconeixement a en Xavier Robert per tot el que ha fet, per tot el que ha pensat, per tot el que ens ha portat i per tota la influència que ha tingut sobre nosaltres. A veure, s'esperava que jo digués unes paraules sobre el filòsof polític. Jo també em vaig dedicar durant una etapa a la política i en Xavier també, però no ho faré perquè hi ha hagut una certa descoordinació. No m'ho havien demanat així i a més prefereixo no fer-ho, no? Perquè volia parlar d'altres coses. El que sí vull dir és que quan jo vaig ser elegida senadora, en Xavier ja no estava, ja no era diputat, però va ser una de les primeres persones que em va trucar per telèfon per felicitar-me, per dir-me que em faria costat, que estava molt content, i que li demanés el que volgués. Si vols, faré el que vulguis. Et faré de telonero, em va dir, et faré de el que vulguis. No? Li vaig agrair molt, no? Perquè la dedicació a la política no té la mateixa reacció per part de totes les persones. Hi ha moltes que et miren més de reull, amb reticències, o que no diuen res, no? Que també té un sentit determinat. És una mostra de lo que es deia ara fa un moment, deia el Toni Vicenç, de la generositat del Xavier. I una altra mostra de generositat, amb la que jo volia començar i a la que em volia referir, és que jo sobretot quan vaig conèixer bé en el Xavier va ser quan ell era professor de la Universitat Autònoma de Barcelona i jo em vaig incorporar a la Universitat Autònoma. I en part, amb una bona part, li dec la meva dedicació a l'ètica. Li dec la meva dedicació a l'ètica perquè jo vaig entrar a la universitat per fer classes de filosofia analítica, que era el que jo em dedicava. L'ètica se'n feia càrrec ell, en Xavier,
Però va arribar un moment que ell va haver de marxar perquè es presentava unes oposicions i em va dir, agafa-t'ho l'ètica i fes-te'n càrrec tu. Jo no ho havia fet mai, és a dir, jo no havia pensat mai que la filosofia moral em pogués interessar. Menys encara perquè quan jo vaig estudiar, el professor que teòricament ens donava ètica no era dels més brillants, per dir-ho d'una manera educada. No? Que aquesta deferència del Xavier i que confiés en mi, li vaig agrair sempre. Potser no li vaig dir mai, li dic ara, i em va anar molt bé. És a dir, abans ell ha dit que això, la filosofia, això de menjar-te el coco, no ens fa necessàriament feliços, però bueno, jo crec que ni amb ell ni amb mi ens ha anat tan malament i que, per tant, doncs, és una dedicació que té el seu interès i que té els seus avantatges. I després de l'altra cosa que volia parlar, jo crec que el Xavier sobretot és filòsof, i ha sigut un bon filòsof, i ha sigut una de les persones que han sigut capaços d'iniciar una reforma en la filosofia catalana i espanyola, junt amb l'Eugenio Trias, per exemple, entre nosaltres, i amb altres, com el Javier Muguerza, per exemple, que precisament va morir fa poc i demà li fan un homenatge, se li fa un homenatge a Madrid. Una de les persones que ha aconseguit reformar la filosofia, que en el moment en què ell va començar a ser professor i a donar classes, encara en l'època franquista, era una filosofia molt poc acollidora en general, amb una manera pròpia de fer filosofia. I en el cas d'en Xavier això és evident. No? Abans ho deia el Norbert Bilbeny quan parlava de que el Xavier sempre ha fet filosofia des del sentiment. Jo crec que aquesta és un dels trets més importants i més característics. Quan jo vaig llegir el primer llibre de filosofia sobre moral, que és un llibre que ha tingut després moltes edicions, i que és un llibre que a més està molt vigent perquè es va anticipar moltes coses, un llibre que es va titular la primera edició Moral i nova cultura, a mi em va desconcertar. I jo diré que les publicacions, les obres d'en Xavier, a mi sempre m'han desconcertat. És a dir, sempre m'han descol·locat. He pensat, per què diu això, per què defensa això? No? Però sobretot el que m'ha agradat en el cas de Moral i nova cultura és perquè es carregava tota la manera de fer filosofia moral des d'Aristòtil fins almenys fins a Kant. En comptes de buscar una moral que descansés amb una norma que fos el criteri de la correcció universal i que ens portés a una vida d'autenticitat, de coherència, d'harmonia, ell deia tot el contrari. Per mi l'ètica, venia a dir, és la incoherència, és la inautenticitat, és la no plena realització de la persona, ja ho he dit abans, no? Quan una persona s'ho passa bé és quan surt d'ell mateix, no? I abandona el seu jo, doncs allò em va descol·locar. No? Però després he anat veient amb tota la seva obra que l'originalitat, la singularitat de Xavier ha sigut aquest partir de la cosa concreta, partir del sentiment de l'experiment que cada persona té a partir de la realitat. Jo diria que aquella frase que Kant posa al començament, que és de Bacon, de la crítica a la raó pura, de nobis ipsi silemus, pel Xavier fer filosofia no és callar sobre un mateix, sinó parlar d'un mateix. Però parlar d'un mateix no per intentar, ni tan sols convèncer, no per intentar imposar res, no? Sinó per intentar analitzar allò que jo sento i intentar comprendre-ho fins al final. No? I aquesta em sembla que ha sigut la tònica
de llibres tan importants com la teoria de la sensibilitat, de la modernitat. No? Per exemple, en el llibre sobre la modernitat parteix d'una experiència concreta que és una experiència que podem pensar que és tonta, no? Però a mi em va quedar molt gravada i encara me'n recordo. No? Explica en Xavier que en un viatge als Estats Units, a l'hora d'esmorzar, li porten la safata amb l'esmorzar i no troba la llet per posar en el cafè. I li pregunten a l'hostessa, on tens la llet? Vull llet. No? I l'hostessa li diu, és aquí. I es troba amb una càpsula que posa for your coffee. I això li irrita. Li diu, per què m'han de dir per què és això? Jo no vull saber per què és això. Jo no vull reaccionar com em diuen que he de reaccionar. Jo vull que m'expliquin què són les coses. No? I una mica a partir d'aquí, a partir d'una experiència molt petita, molt concreta, molt de sentiment propi, elabora una teoria en contra del que ell considera que la modernitat no va ser... fa una crítica a la modernitat. No? El mateix en els escrits polítics, és a dir, el Cortesà i el seu fantasma és una crítica de la política derivada de la pròpia experiència política amb la voluntat d'entendre aquesta experiència i per què jo he tingut aquesta experiència. I el mateix els últims llibres, que són llibres que jo estic a les antípodes en les tesis que defensa en Xavier, per exemple, l'últim, em sembla que és l'últim, de la identitat a l'independentisme, però que també parteix d'aquell acudit que t'he sentit explicar tantes vegades, no? De la dona que va comprar llet i li donen un cartró de llet i diu, no lo quiero porque está en catalán. I la dependenta li diu, no senyora, no està en catalán, està en portuguès. I ella diu, ah, entonces me da lo mismo. No? Això que li he sentit explicar en Xavier moltes vegades, no? És una manera, un sentiment que diu, jo vull ser independent perquè no vull que em passi això. No? Per tant, jo crec que hi ha una constància en la seva manera de fer filosofia que és molt interessant, que és molt original, no? I que sobretot també és molt generosa, no? Perquè no es tracta de universalitzar res, no es tracta de voler imposar res, es tracta precisament d'explicar una manera de veure les coses que ell mateix diu és esbiaixada, és parcial, però que es vol entendre i la vull entendre fins al final. I tant de bo, em diu en algun moment, que d'aquests punts de vista esbiaixats, parcials, n'hi haguessin més i es posessin més en comú perquè potser aniria molt millor. No? Per tot això, Xavier, moltíssimes gràcies i moltes felicitats. Moltes gràcies, Victòria. Bé, segons això que explica aquests problemes amb la llet, podem deduir que potser en Xavier Robert va sortir una mica escaldat d'aquesta etapa política. Però tot i així, a mitjans de 90, mai ha perdut el seu compromís cívic. I aquest compromís cívic s'ha canalitzat, sobretot en els últims anys, en certs papers institucionals com la presidència que ha ostentat del Premi Internacional de Catalunya des de l'any 2004 fins aquest dilluns, o la setmana passada, em sembla, que la va substituir la Marianne Newman, que avui ens acompanya, i la farem parlar. No obstant, abans veiem un petit vídeo on en Xavier Robert explica aquesta tasca del Premi Internacional de Catalunya, que és un dels premis més importants de la Generalitat que atorga a personalitats estrangeres. Veiem en Xavier. Els la traten amb ells, òbviament, però també crec que ens la traten a nosaltres, ens la tractem en aquesta selecció que s'ha fet, que resulta. Què hi ha en ella? Doncs es mostra la nostra sensibilitat artística, literària, científica, política, d'una banda, una capacitat d'apreciar i ser sensible quan cal algú assenyat, quan cal també algú celebrat,
de ser noucentistes i modernistes crònics, jo diria que el Premi Internacional de Catalunya és un dels millors símptomes que tenim de qui, què, com som, això que en diem els catalans. Ara donem la paraula a Marianne Newman, que és la nova presidenta del Premi Internacional de Catalunya, i que vull agrair especialment que hagi vingut, perquè ha arribat avui d'Estats Units fa poques hores i és un gran esforç que ha fet per estar aquí amb nosaltres. Bueno, un esforç, un plaer. Bé, el Xavier sempre diu que no sap llegir, diguem que parla de corregut, però que no li agrada llegir, en canvi. Jo no sé si no llegir, i més amb 3 hores de son, diguem. Aquest breu homenatge es compondrà en part d'anècdotes, que són les fites d'una amistat que ha marcat com a poques la meva vida. Tots els que som aquí ho podem dir, això. Per la meva, la nostra, té la peculiaritat de teixir-se entre Catalunya i Amèrica, entre Barcelona i Nova York. Quan vaig conèixer Xavier Robert de Ventós, el 1978, ell ja havia complert 2 etapes de la seva aventura americana. L'estada a Cincinnati, Ohio, on ensenyava en un departament de lletres hispàniques, i la de Harvard, on havia establert relacions i amistats de pes, amb el Cox, per exemple, que en l'esmenta molt, i on va publicar la seva primera traducció a l'anglès, Self-Defeated Man. El 1978 era la New York University, amb Richard Sennett, un dels socis fundadors, els fellows, del New York Institute for the Humanities, que s'havia fundat amb la preocupació d'assegurar el futur d'una comunitat intel·lectual a Nova York. Junt amb ells dos hi havia la Susan Sontag, en Thomas Bender i l'Aria Nayer, i per les portes de l'institut van passar un llarg i lluit seguit de noms: Barthes, Foucault, Calvino, Miloš, Borges, etc, etc. En aquell moment jo començava els estudis doctorals. El Xavier s'havia fet amic de l'Antonio Regalado, un brillantíssim i barroquíssim professor de literatura espanyola. També era amic seu l'Esther Frankel, una dona esplendorosa i molt intel·ligent, i el Xavier parla de tots dos en El cortesano i el seu fantasma, El cortesà i el seu fantasma. L'Esther era companya meva d'estudi i d'ensenyament. Compartíem 2 classes de castellà per principiants que eren el preu del nostre doctorat. Un dia l'Esther em va dir: "Oh, Marianne, he conegut l'home més sensible que existeix sobre la Terra." Ella parlava una mica així. "L'has de conèixer tu, que t'agrada tot el català." El seu nom és Xavier i s'assembla a un ocell. Al cap d'uns dies estudiava llatí al despatx i un home va treure el cap preguntant per l'Esther. Li vaig dir que no hi era i a veure si volia deixar un encàrrec. Em va dir que no calia, però va continuar amb la seva curiositat característica, voraç de sensacions, com ha dit en aquesta entrevista amb l'OMS, i també a l'ofici de Setmana Santa. Què feia, que si donava classes de llatí, no, les prenia, etc., fins que va fer un gest amb el cap, i tots sabeu quin gest és, i vaig pensar: "Ah, és l'ocell." Tot conversant, va començar a regirar les butxaques buscant el tabac, eren temps de tabac a la universitat, i vaig dir-li, ja en català: "Vols un negre?" Jo fumava Rex. Va reaccionar astorat, va acceptar el cigarret i aquí va començar aquesta conversa que es prolonga fins avui. Les anècdotes de vegades porten cua i s'estiren cap a altres resultats. En un passeig conversa fins al pont de Manhattan vam encetar el tema d'Eugeni d'Ors. En Xavier em va explicar la seva frustració perquè en Valverde, crec que era el Valverde, no estic segura, no en volia publicar les obres completes per la seva condició de maleït. Aquesta conversa va ser una de les llavors de la meva dèria per Eugeni d'Ors, amb tan bona sort que anys després vaig aconseguir una beca Fulbright per fer la recerca de tesi. Era l'any 80.
l'encarregat de cultura de l'ambaixada americana va venir a Barcelona per conèixer els Fulbright, els becaris. I l'endemà del dinar em va proposar: Marianne, jo voldria fer alguna cosa per donar suport a l'estat de les autonomies. Crec que el bon camí seria un programa d'intercanvis universitaris. Em vols ajudar? I tant que el volia ajudar. Aquell Nadal vaig tornar a Nova York i vaig descobrir que havien nomenat John Bradamus president, rector de la universitat. Un ultraprogressista que havia fet la tesi doctoral als anys 50 sobre l'anarquisme a Catalunya i Andalusia. Un president d'universitat que sabia de què anava Catalunya. Ell havia fet recerca a Holanda i havia conegut el Reventós, entre moltes altres coses i persones. En tornar li ho vaig explicar al Xavier i vam celebrar la bona nova. Però vet aquí que era l'any 81 i va esdevenir el 23F. Al cap d'un mes, il·lusa, vaig telefonar a l'encarregat cultural per reprendre el fil i em va dir: oh no, Marianne, ja no podem donar suport a l'estat de les autonomies, ara hem de treballar per la democràcia espanyola. Em va caure l'ànima als peus. Vaig anar a explicar-li al Xavier i em va dir: no pateixis, parlaré amb el Pasqual. En aquell moment, en Pasqual Maragall era primer tinent d'alcalde, però per aquells dies es va celebrar el Dia de les Forces Armades a Barcelona, on el Narcís Serra va fer ses seus les dones dels generals amb la seva elegància i bons models. Felipe González el va prendre cap a Madrid i Pasqual Maragall va ser alcalde. Aquí vaig conèixer el poder del tàndem Robert Maragall. Tot va anar ràpidament a partir d'aquell moment. En Pasqual va assumir amb entusiasme el projecte, es va establir un intercanvi entre la Universitat de Barcelona i la de Nova York. Vam celebrar la Setmana Catalana en vigília de les eleccions a l'Ajuntament. Xavier va salvar el projecte i així va néixer la Càtedra Barcelona-Nova York. Es va celebrar una Setmana Catalana l'abril de 83 per fer-ne el llançament i van passar per ella l'Antoni Badia i Margarit, en Francesc Parcerises, en Josep Ferreter i moltes més persones. Si cadascú per la seva banda era un terratrèmol, junts no tenien d'aturador. La càtedra va durar 3 anys. Per ella van passar Martí de Riquer, Eugenio Trias, l'historiador, Miquel Isard, Pep Subirós, que era la mà dreta del Xavier a Barcelona, Jordi Llobet, que va ser la segona mà dreta, Mari Nash, Manuel de Sola Morales i Maria Robert de Ventós. I sengles personalitats com ara Miquel Roca, Jordi Pujol, Eugènia Balcells, Barbara Hell, David Rosenthal. David Rosenthal, que en aquell temps era l'únic traductor del català a l'anglès, entre molts d'altres. Gràcies al tàndem Robert Maragall, entre 1983 i 1986 hi va haver una transhumància important entre Barcelona i Nova York. I va ser en aquesta etapa que vaig poder comprovar a l'aula la sensibilitat de la que m'havia avançat l'Esther. Evidentment queda clar en la vida i en els llibres. Però jo no havia vist el Xavier a l'aula com molts de vosaltres sí. No el coneixia com a professor. No és tan fàcil explicar Catalunya fora. Alguns dels professors, erudits, intel·ligents, mestres de la seva matèria, estaven acostumats a alliçonar estudiants que nedaven a les mateixes aigües que ells. Sempre hi havia uns pressupòsits compartits, un substrat de coneixement que no calia posar en qüestió, o potser sí calia però no es feia. La gran traça del Xavier és el sempre saber on se situa, des d'on parla i amb qui. Tenir en compte el que l'estudiant estranger, l'americà, no pot i no té per què saber i fer-li avinent aquesta parcel·la d'informació que farà la diferència entre comunicar un coneixement i simplement aportar informació que cau en terra erma. És el mestre del diàleg. A partir d'aquesta observació vaig entendre moltes coses i en aquest sentit jo he tingut un privilegi que pocs aquí heu tingut, potser solament el Jordi Llobet i la Mercè Rius. Jo he viscut dins el cap del Xavier Robert, l'he traduït. L'any 90, quan el Xavier estava de diputat a Europa, jo traduïa El laberinto de la hispanidad i Gino Robert vivia a casa meva.
i sentir el ritme de la narració, perquè El laberinto és un llibre molt narratiu, una història d'Amèrica des d'un profund amor per Amèrica, la cabalitat de les frases, l'instint per la paraula més certa, que més comunica, aquesta profunda lectura l'he pogut fer. Traduir significa fer moltes versions. Significa descobrir noves capes de significat i d'estil de cada lectura. Aquest llibre les aguantava totes i n'anava obrint de més. I a partir d'aquí, quan llegeixo el Xavier, el tradueixo mentalment per poder fruir el seu llenguatge. Coincideixo amb l'Oriol Ponsatí. Per fer aquest petit escrit, he rellegit El Cortesal, el seu fantasma i L'ofici de Setmana Santa en la traducció de Jordi Llobet, perquè algú no m'ha tornat la versió catalana, i he pogut comprovar de nou la gran generositat de Xavier Robert. Jo no sóc filòsof, ni tan sols sóc erudita en els estudis literaris, però sóc molt bona lectora. Aquesta capacitat que té Xavier, aquesta pruïja pedagògica que permet que qualsevol bon lector, lector àvid, pot visitar els territoris que ell domina, és extraordinari. El cortesà i el seu fantasma permet al forani entendre cabalment el treball de la política, el funcionament de la política, però la filosofia de la política. L'ofici de Setmana Santa permet que una simple mera traductora visqui durant un temps la tasca filosòfica i l'experimenti. Obre la porta i estén la mà. Sempre amb desig de diàleg, sempre l'amistat. En Xavier em va estendre la mà encara una altra vegada. En ser president, Pasqual Maragall el va delegar president del Premi Internacional Catalunya. Xavier va marcar el premi guardonant, entre altres persones, els primers anys Claude Lévi-Strauss en una cerimònia absolutament extraordinària que va incloure un passeig pel Collège de France, perquè Lévi-Strauss ja era molt gran i el vam anar a donar el premi, li vam anar a donar allà. Un altre cop va portar passeig el premi guardonant Pere Casadelgàliga a Brasil. En aquell temps jo treballava a l'Institut Ramon Llull i no era escaient que estigués al jurat, però en deixar de treballar-hi, en Xavier em va convidar a ser membre del jurat del Premi Internacional Catalunya. I novament vaig poder observar el seu criteri. Els premis més brillants que van donar eren idees del Xavier, per exemple, la Malala Yousafzai. I ara, prendre el relleu del premi al Xavier, espero continuar aquesta tasca que hem estat fent junts durant 40 anys. Moltes gràcies, Marianne. Anem ja a la recta final de l'acte. Com que avui molts dels assistents considereu en Xavier un mestre, hem pensat que el millor que podem fer és oferir una lliçó d'en Xavier. El que anem a escoltar ara és una conferència que en Xavier Robert de Ventós va fer en aquesta mateixa sala l'any 1983, parlant sobre un dels socis insignes de l'Ateneu, que és en Joan Creixells, que és un filòsof que va morir molt jove l'any 26 i, com sabeu, dona nom al premi literari que dona l'Ateneu cada any. Anem a escoltar la conferència, uns breus minuts d'aquesta conferència, que es diu Joan Creixells, la filosofia a casa nostra. Jo vaig dir que parlaria de Creixells o la filosofia a casa nostra, i parlaré de Creixells, per tant parlaré de mi mateix, perquè a mi Creixells va ser com una experiència com molt, molt personal. Perquè mireu, jo diria que tots tenim, som d'una certa manera, la gent és d'una certa manera. Hi ha gent que té memòria, hi ha gent que és viva, hi ha gent que és rica, hi ha gent que és guapa, hi ha gent que té moltes coses. Però una cosa és el que la gent és, i una altra és el que la gent creu que és. I encara és el que els agrada del que és. Tot sovint passa, nosaltres tenim una minyona que amb el sort d'agrair. Jo, altres coses no, però el que és oir, passa tot sovint que la gent, el que li agrada de si mateix és allò que no té. Veureu que hi ha hagut de vegades excel·lents professors que no s'aprecien de si mateix com a professors, sinó com a poetes, que no són bons poetes, però sí bons professors, però ells voldrien ser bons poetes.
o el tipus que té molta capacitat de treball, però voldria ser imaginatiu, no és imaginatiu, però el que li agrada d'ell no és el que té, sinó el que no té. Això se'n diu, els francesos en diuen bovarisme. Madame Bovary era una senyora que li agradava ser el que no era i no li agradava el que sí era i que estava prou bé, per altra banda. Doncs bé, jo diria que si jo tingués que fer una anàlisi, no ja del que sóc, sinó del que m'agrada del que sóc, i així vaig començar jo a descriure un text sobre Creixells, si jo tingués que dir què és el que m'agrada del que sóc, jo diria que a mi m'agrada del que sóc tot allò que hi puc retrobar al llinatge. Hi ha gent que els agrada el que descobreixen cap endavant. A mi, de mi mateix, només m'agrada allò que descobreixo cap endarrere. És per això que un dels sentiments com més plaents que tinc és de vegades quan llegeixo aquests autors tremendos, Èsquil o Proust, aquesta gent que et fan sentir que tu pertanys a una estirp, a una espècie humana, que els hi ha passat també això que et passa a tu, t'hi reconeixes, els hi agraeixes i tens un sentiment de gratitud, que és molt més, jo diria, que un sentiment literari, que un sentiment filosòfic. Et sents que pertanys a una espècie atabalada, tendra, cruel, com tu, molt semblable, mon frère. Llavors, llegint aquesta gent, et retrobes i et sents que pertanys a una espècie. Això, quan jo ho trobo, m'agrada. Com m'agrada, ja no quan em descobreixo home, llegint Èsquil, sinó quan em descobreixo de la meva família. Quan se m'ocorre una cosa, una idea, tinc un sentiment, i puc retrobar-hi la manera de ser de la meva mare, o del meu avi, o del meu pare. Clar, jo dic això, clar, això és el meu pare, això és el meu avi. Sempre d'aquelles coses que puc retrobar-hi la gènesi, m'agraden. I de les que no hi puc trobar la gènesi, m'acostumen a no interessar. Doncs bé, entre aquesta gènesi que jo puc trobar de vegades molt genèrica amb un escriptor clàssic i aquesta gènesi molt familiar, molt específica de les coses que em passen, jo em vaig retrobar una amb Joan Creixells que era intermitja. Ja no eren els meus avantpassats, que Èsquil és el meu avantpassat, ni era el meu pare, sinó que era com el meu avi. I també, si no parléssim en termes, bueno, hi ha la filla de Creixells i això plantejaria en termes, una mica una relació que no és ni pertànyer amb una espècie mateixa, ni ser exactament de la mateixa estirp, sinó ser, jo diria, del mateix país, una mica del mateix temps. Això em va produir una impressió tremenda en llegir Creixells, i he de dir que jo, que en aquest país m'havia retrobat per un contacte directe amb Jordi Maragall, Pep Calsamill i el meu pare mateix, amb una tradició entre assenyada i sentimental de Xirau, ningú m'havia parlat de Creixells, i que quan jo vaig trobar Creixells, vaig llegir Creixells, vaig tenir la sensació que això era una part de la meva identitat que no la sabia, la tenia, hi era i no la coneixia. Em vaig sentir una mica, home, com no m'avisàveu que aquest país és així, que aquest país té això, que nosaltres som així, perquè el tremendo de llegir Creixells era que em donava una certa manera d'explicitar-me a mi mateix i no ja com a home ni com a Robert, sinó com a, jo penso, català. Per això deia la filosofia a casa nostra. Anem una mica malament de temps, però anem acabant ja, o sigui que dono la paraula directament al Ramon Alcoverro, que ens parlarà d'una de les grans corrents filosòfiques que ha treballat en Xavier Robert d'Antós, que és el seu pensament estètic. Hola, bona nit, gràcies per estar aquí. Jo quasi recordaria aquelles frases que deia l'Einaudi, l'editor Julià Einaudi, quan reunia el Consell Editorial. Deia que donava la paraula als seus consellers i els deia parla però sigues veu i enginyós. No? Bé, doncs, parla essei breve arguto, és un consell que dona Virgili a Dant quan li ensenya el Purgatori a la Divina Comèdia. No? Arguto en italià també vol dir agut, argumentatiu, fins i tot intel·ligent. En italià hi ha una expressió per descriure la gent divertida i intel·ligent que diuen «e arguto ma un poco goffo». I goffo significa desmaragat, pallasso. Hi ha un punt pallasso a vegades en la filosofia formalista i estètica de Xavier Robert. Hi ha un punt de personatge que intenta una reflexió sobre les formes de tal forma que en la forma hi ha una ironia estructural intrínseca. Jo vaig conèixer Xavier Robert de Ventós quasi de casualitat l'any el curs 79-80 quan l'havien expulsat ja de la Facultat de Filosofia. Sabeu que va tenir un expedient quan va morir Franco per aquestes històries. Llavors va tornar durant un curs per un joc de mans que va ordir el José Manuel Bermudo i després vaig anar a les aules del Col·legi de Filosofia durant 6 o 7 anys
amb la carrera ja acabada. Allà hi havia Robert, Gerard Vilar, Ramoneda, Eugenio Trias, Morell, Antoni Vicenç, i d'alguna manera jo penso que a mi i a molta gent de la nostra edat, penso en la Júlia Torres, en la Concha Fernández Martorell, en la Júlia Manzano, en la Mercè Rius, la forma de pensar aquesta arguta, no? Una mica intel·ligent, astuta, etcètera, etcètera, de veure l'altra cara de les coses, etcètera, etcètera, ens ha marcat moltíssim. No? Bé, com a alumne, entre cometes, del Col·legi de Filosofia, penso que va ser el fet més significatiu en l'àmbit de la filosofia catalana de l'últim quart de segle i ha marcat un estil molt nostre, potser molt barceloní, de posar l'estètica i la forma pel davant del concepte o de pensar els conceptes des de la seva forma. No? En el Col·legi de Filosofia, una sèrie de gent, jo, la Mercè Rius, la Júlia Torres, altres, doncs vam aprendre el significat del dubte en el capteniment moral i la importància del veure-hi fosc quan tothom tenia les coses massa clares en aquella època d'un marxisme molt d'escoleta. No? Vam aprendre també a desconfiar de la ingenuïtat i això em sembla important en el moment polític que estem vivint recordar-ho ara. Aquesta sèrie d'intuïcions, que em sembla que molta gent hem estat fidels al llarg de la nostra vida, hem mirat de transmetre-les allà on les nostres condicions laborals, a vegades més precàries, doncs ens han permès de fer-ho. No? Les maneres de fer filosofia del col·legi tenen a veure, a més, amb una tradició que és la de l'Escola de Barcelona i específicament amb la tradició formalista que ve d'Eugeni d'Ors, passa per Creixells, que el Norbert i el Robert Vivenya ens van recuperar, arriba Joaquim Xirau, que és el mestre i el pare de Xavier Robert i dels germans Maragall i de Calçamíclia, i doncs, a través de tota una sèrie de gent, diguéssim, bàsicament els amics que té a Madrid Eugeni d'Ors, passa doncs, a Robert de Ventós. No? Per la gent de la meva quinta, el que ens va ensenyar Robert de Ventós va ser un cosmopolitisme desacomplexat, un escepticisme organitzat, un gust per la forma, que espero que no ens abandoni mai. No? Si som tots una mica gofos, desmanegats, pallassos, és perquè alguna cosa vam vendre en aquells anys. Convindria també recordar que en aquella època Valverde, Aranguren i tots el, diguéssim, la penya aquella que a Madrid no va passar per Ortega i Gasset, sinó que va passar per una altra banda, doncs van ser una gent que eren capaços de dialogar amb Catalunya en una condició que ara no es passa. No? Jo, buscant materials per aquesta petita, per aquest petit speech, he trobat un text que deia que es diu Estancia en Catalunya, publicat a La Vanguardia per l'Aranguren, que deia «Por supuesto, aún queda mucho trecho por hacer. Es necesario que en un plano más profundo que el de la política se produzca el entendimiento entre Madrid y Barcelona, que falló ya cuando la República y que ni siquiera se intentó entonces. Pero también esto demanda un cambio de sensibilidad. Pero también esto demanda un cambio de sensibilidad, especialmente, claro, de la sensibilidad madrileña castellana». Això ja es deia l'any 70, estem allà mateix. I em sembla que és important remarcar-ho. Hi ha una sèrie de gent que han volgut fer ponts. Xavier Robert forma part d'aquest grup i penso en el seu laberinto de la hispanitat i penso en el Cortázar i el seu fantasma i és una feina que va quedar desmuntada i no sé si alguna vegada es podrà recompartir o ja definitivament passa ja per l'adreçador. Bé, hi ha un altre element que jo voldria recordar. Juntament amb el Col·legi de Filosofia, hi ha una altra qüestió fonamental en la formació intel·lectual de Robert, que va ser el seu treball a l'Escola d'Arquitectura, i tenim aquí l'Oriol Buigas. Em sembla que és molt important recordar que en aquell moment, en el moment de l'Oriol Buigas, a l'Escola d'Arquitectura hi havia Solà Morales, Garcés, el matemàtic Enric Trilles, tota una sèrie de gent que li van donar a la possibilitat de la discussió entre les lletres i les ciències una profunditat, una fundària que després desgraciadament s'ha perdut. Bé, és difícil entendre el que van significar la gent com Xavier Robert o com Eugenio Trias a la universitat si s'oblida d'on venim. I veníem d'una profundíssima misèria. Jo us llegiré simplement un elogi que el tristament famós doctor Canals va fer d'un altre personatge. I el seu elogi conté el següent. Concibió la grandiosa visió del món que se fundamentava en la veritat revelada, recogía en síntesis unitaria las enseñanzas de San Ignacio y de Santo Tomás de Aquino, del padre Ramier y de Santa Teresita del Niño Jesús. És a dir, en una època en què en la filosofia es podia considerar que la Santa Teresita del Niño Jesús era com ara Arendt, doncs el fer filosofia tenia un cert valor intel·lectual i un cert valor d'oposició per si mateix. No? Dos llibres de Xavier Robert, Art ensimismado del 63, la edat del 78, i l'estètica en sus herejías del 74, van ser bàsics per a plantejar el que entenem per estètica. Ara no m'enrotllaré, perquè anem tots molt justos de temps, però sí que voldria dir
que en les obres de Xavier Robert, en els llibres de Xavier Robert, l'important no són les estructures, perquè les estructures són abstractes, sinó les formes, perquè les formes són concretes. I, evidentment, el pensament de Xavier Robert no té res a veure amb un adjectiu que als anys 70 funcionava molt, que és l'adjectiu lúdic. Lúdic és una cosa que seria Fernando Sabater. ¿Vale? El pensament de Xavier Robert no és de joc fàcil, és l'intent de veure les coses en una llum diferent de la llum directa i, diguéssim, racionalista i cartesiana. Només quan l'experiència ens agafa contrapeu, quan som una mica snobs, quan tenim aquesta capacitat de sorpresa, veiem les coses que valen la pena. No? Bé, Xavier Robert, en un text que va fer amb el Ramon Xirau, diu que el plaer estètic comença únicament quan reconeixem el desconcert, és un reconeixement i dura tan sols mentre no se'ns han fet malbé les idees. Les idees es fan malbé quan les suem massa, quan les treballem massa, quan no deixem que ens sorprenguin. I em sembla que en aquests moments del pensament català i en aquests moments de la societat catalana hem de deixar que les idees ens sorprenguin, hem de ser suficientment hàbils, suficientment capaços de pensar sobre la diversitat. I per pensar sobre la diversitat, l'obra d'en Xavier, almenys per mi i per la nostra generació i per la gent que vam ser estudiants, entre cometes, al Col·legi de Filosofia, ha estat fonamental. Gràcies, mestre. Ara, a continuació, tenim un testimoni una mica diferent, ja que, per tant, ja l'àmbit familiar d'en Xavier Robert. Algunes persones l'han conegut no com a pensador, sinó com a pare, com a germà, com a familiar. Veig molts familiars que han vingut avui a l'acte, però hi ha alguns que no han pogut ser. El testimoni que m'ha escollit és la seva filla Chita, que és la que continua una mica aquesta vocació filosòfica, ja que ella també és llicenciada en filosofia. Com dic, no pot ser aquí, però ens ha enviat un vídeo on parla del mestratge filosòfic d'en Xavier Robert de Ventós. Hola, bona tarda. Moltes gràcies. Vull donar les gràcies a l'Ateneu per convidar-me a participar a l'homenatge al meu pare d'aquesta manera telemàtica. Em sap molt greu no ser-hi, però m'han convidat a parlar sobre el mestratge filosòfic del meu pare. I el primer que vaig pensar va ser que això no existeix ben bé, o en la meva experiència amb el meu pare és la d'una relació personal, i amb els pares, com tots sabem, els estimem molt, però també els jutgem, els veiem molt de prop, i la relació que tinc amb ell no és la que tindria amb un mestre, ni amb un tutor, ni una figura, ni un intel·lectual, perquè per tenir aquest tipus de relació o inclús d'admiració crec que es necessita una distància que jo no tinc, com és evident. D'altra banda, és cert que sí que em puc distanciar perquè també em relaciono amb ell com a escriptor i com a autor i com a persona que quan he crescut he llegit, quan era petita, evidentment, no, ni sabia els llibres que el meu pare escrivia ni què feia, però a la Concreix ho veu i s'hi fixa, i jo m'hi vaig fixar. I d'això sí que puc dir un parell de coses, o puc separar-ho precisament en dos moments. El que seria la infància i l'adolescència o la postadolescència en l'edat adulta. Jo ara faré 23 anys. Crec que pel que fa al primer moment, des de que sóc petita, el meu germà i a mi, el papa, segur que el meu germà també és conscient d'això, ens explicava molts contes, o quan no nos pegava ninguna palissa teòrica d'absolutament res, al revés. Ens explicava contes, ens explicava mites grecs. De fet, això va culminar, com alguns de vosaltres sabreu, en l'edició d'un llibre conjunt, perquè jo vaig escriure una obra de teatre sobre el mite d'Eros i Psique, que vaig sentir per primer cop perquè me'l va explicar el meu pare, i ell va afegir un assaig teòric sobre l'amor, sobre el desig. O sigui que va haver-hi aquest moment. Després
També recordo que moltes de les coses que el meu pare em proposava llegir o que em donava, si és que em donava alguna cosa, no era tot o no era en absolut alta cultura. Hi havia tot tipus de... Tot era divertit, per dir-ho així. Recordo que a vegades em portava llibres d'una saga que després es va fer una sèrie televisiva que es deia Gossip Girl, que és la cosa més americana, horrible, preadolescent. Però jo llegia aquells contes. I recordo també... això els meus germans potser també se'n recorden, que vam anar a comprar el Mein Kampf de Hitler perquè em vaig encuriosir molt, perquè vaig començar a aprendre sobre la Segona Guerra Mundial, acabava de llegir el diari d'Anna Frank. Estic parlant de quan jo tenia 9 o 10 anys. I vull dir que no va haver aquest mestratge oficial o super seriós d'una sèrie de llistes de lectures filosòfiques en absolut. I crec que això és bo. Crec que això és bo. No crec que m'hagi faltat cap tipus de, no sé, d'educació més sèria, perquè és cert que al segon moment, quan jo ja vaig créixer una mica i vaig començar el batxillerat i vaig tenir classes de filosofia que em van fascinar, vaig començar jo a veure quines lectures m'interessaven més. Llavors sí que vaig començar també a llegir el meu pare. I tinc també alguns records. El meu primer any a l'universitat, no abans, vaig llegir el Per què filosofia i em va fascinar, em va encantar. De fet em vaig emocionar molt, em va agradar molt i vaig voler traduir-lo a l'anglès perquè jo estava estudiant. Després del meu primer any d'universitat vaig continuar estudiant a Anglaterra i allà vaig dir això s'ha de traduir a l'anglès perquè és un llibre molt maco, molt lúcid i molt graciós. Llavors jo volia traduir-lo, no he llegit cap altre manual o introducció a la filosofia amb el mateix tarannà, no sé com dir-ho. Al final vaig deixar aquest projecte, però és algo que, sens dubte, crec que s'hauria de fer. Què més? Suposo que un altre llibre, que no sé si m'ha influenciat, però m'ha sorprès molt, que he llegit també d'adolescent o fins i tot cap als 20 anys, va ser aquest llibre que tinc aquí amb mi, que el vaig llegir en anglès. Es diu Self-Defeated Man, i crec que el títol d'això en català o en castellà és Moral i nova cultura. És un llibre que parla, pels que no ho sapigueu, sobre la identitat personal i una mica diu que, o la manera en què jo l'he interpretat o el que més m'ha interessat és que el meu pare diu una mica que no hem de tractar de descobrir-nos a nosaltres mateixos, o això que se'ns diu tant als joves ara, de ser nosaltres mateixos, sinó que és més interessant intentar comprendre l'altre, intentar afegir a la nostra persona una cosa externa, estrangera, que no comprenem, i mantenir-nos en aquesta zona gris, una mica de la no definició, de la no comprensió, de la relació amb l'altre i no només amb el que és propi o que comprenem perfectament. I res més, suposo que el que més m'ha interessat de l'escriptura i del tipus de filosofia del meu pare és l'estil. És la manera d'escriure i de pensar que té, suposo, no sé si estareu d'acord, però irreverent, jo diria, o absolutament pròpia. A vegades, a mi m'agrada molt la filosofia, i de fet sóc llicenciada en filosofia, però m'he trobat tants cops que els professors, els filòsofs, els teòrics tenen la tendència a fonamentar-ho tot molt o a pensar que hem d'explicar-ho tot
ho hem de dir d'on hem tret o tot allò dels, en el món acadèmic, de la nota a peu de pàgina superconcreta. I crec que no és necessari, i crec que els llibres del meu pare ensenyen que això no és necessari i que si algú està experimentat i sentit amb el cor i amb els ulls i amb la pell, això és vàlid. I això és filosofia i d'això se'n pot escriure. I en relació amb això hi ha una frase que segur que la dic malament, però crec que és molt il·luminadora, una frase seva que diu la cultura, és a dir, la filosofia, la literatura, les arts, la ciència, el pensament en general, en totes les seves formes, és simplement allò que ens... És qualsevol cosa que ens ajuda a penetrar la realitat, que ens ajuda a comprendre una mica més o a parlar-ne, tot i que sigui falsificant-ho, com ho feien els mites grecs, que no et donaven una explicació real, sinó fictícia, totalment fictícia. Crec que aquesta és la part més interessant, més divertida, més vital i que a mi m'ha ajudat molt en la meva pròpia manera de concebre la literatura, que és el que més m'interessa, però la filosofia i qualsevol tipus de producció cultural, diguem-ne. Bueno, crec que m'estic allargant una mica. Només vull donar les gràcies un altre cop a l'Ateneu i espero poder ser a Barcelona quan es faci un homenatge o una altra celebració pels 90 anys. Espero. Moltes gràcies i fins aviat. Moltes gràcies a la Chita, que segurament ens està seguint des de casa. Ja només queden dues breus intervencions. Donem la paraula a en Josep Maria Terricabres, que vol llegir un comunicat en nom de la càtedra Ferrater Mora, que de pensament contemporani, que ha dirigit molts anys i que valora el pensament català. I en Xavier Robert ja crec que és història del pensament català. Gràcies, bona nit. En nom del director de la càtedra Ferrater Mora de la Universitat de Girona, el doctor Joan Vergés, i en nom propi, és clar. Agraeixo que se'ns doni l'oportunitat de llegir aquestes ratlles d'adhesió a l'acte. Des de la càtedra Ferrater Mora de la Universitat de Girona ens alegra molt que l'Ateneu Barcelonès hagi tingut la iniciativa de fer aquest homenatge. Xavier Robert de Ventós és una personalitat central del panorama filosòfic català contemporani. Això el fa important i fa que sigui necessari conèixer-lo, llegir-lo, discutir-lo. Però no solament això. Robert de Ventós és un personatge amb una personalitat pròpia, oberta i singular, punxeguda, però amable. Això fa que per molts de nosaltres, a més d'important, també sigui estimat. En aquest sentit, nosaltres avui volem simplement fer constar l'admiració per la intel·ligència aguda, sorprenent i benhumorada d'aquest gran filòsof, d'aquest gran pensador, i també volem fer constar el nostre afecte per l'amic tan estimat. Gràcies, Xavier, per tot. I ja per últim, ens ha fet arribar un missatge una persona que sí que hem vist a la pantalla, però no pot ser avui, que és l'Albert Om, que tots recordareu el programa aquest del convidat, que han sortit aquí alguns fragments. És un programa molt divertit, us recomano veure el capítol sencer, el podeu trobar a la xarxa. Doncs bé, l'Albert Om està fent ràdio aquesta mateixa hora, li fem molt d'il·lusió venir, no ha pogut al final, però ens envia aquest missatge. Ja saps que m'hauria fet molta il·lusió ser avui aquí amb vosaltres, però aquesta hora estic fent ràdio al costat de casa teva, que ens trobem moltes vegades quan surto. Gràcies a la feina que tinc, la feina de periodista, doncs he tingut la sort de conèixer gent com el Xavier, que és un dels pensadors més brillants que he conegut. Vam compartir un cap de setmana junts, el convidat, a casa teva, i després moltes altres coses. Recordo, per exemple, un sopar magnífic, em sembla que l'última vegada que ens vam veure, amb el Cisa, la Marina Rossell, el Xavier i jo, que va ser fantàstic. I que allà vas dir una cosa
que a mi em va quedar molt, no? Diguem, aquesta cosa, aquesta reflexió sobre el pas del temps, per exemple, i el neguit aquell de, que arribi un moment a les nostres vides que ja deixem de ser subjectes per passar a ser objectes, no? I em va lligar molt amb un altre que em vas dir, recordo en el convidat, que jo et demanava més o menys quin és, tu que n'has viscut tantes, quina és la millor edat de la vida, no? I deies que entre 40 i 50 era una edat fantàstica perquè era una edat que barrejava, diguem, experiència i vitalitat com cap altra, no? Que casava. O una altra cosa que em vas dir, que jo et demanava, hòstia, la vida, de què va això, això de la vida, no? I em deies que la vida és saber agafar o saber quina és la distància exacta que has de tenir amb les coses i amb les persones, que no amb totes les coses ni amb totes les persones és la mateixa distància, no? Perquè dius, clar, si estàs massa a prop no veus res, si estàs massa lluny ets un cínic, no? Llavors, clar, saber trobar la distància exacta és una d'aquelles coses que sempre m'hi penso quan m'enfronto, quan he d'escriure, quan he de fer un programa de ràdio o simplement quan he de viure, no? Que és de les coses més difícils que hi ha. En fi, que felicitats als que heu organitzat l'homenatge i sobretot un petó molt gran per tu, Xavier. Bé, ha arribat el moment de la clausura d'aquest acte i dono la paraula al senyor Pau Villòria, viceconseller de la Presidència per al Desplegament d'Autogovern, que parlarà en nom del Govern de la Generalitat de Catalunya. Molt bé. Benvolgut, doctor Robert de Ventós, amb uns dies de retard. Moltes felicitats, senyor Casasses, familiars, amigues i amics de Xavier Robert, senyores i senyors. Em correspon fer la cloenda d'aquest acte, atès que el president Torra, malgrat el seu desig de poder estar avui aquí amb tots vostès, en aquests moments està a Girona en el lliurament dels Premis Literaris Girona, Premi Prudenci Beltrana de novel·la. Una coincidència d'esdeveniments que evidencia la riquesa i vitalitat de la nostra societat civil. Aquest matí he parlat amb el president i m'ha demanat que us traslladi la seva estima i el testimoniatge d'agraïment a tants anys de servei al país des dels diferents àmbits de la seva activitat. La meva participació en aquest acte, sens dubte la menys interessant de la tarda, serà necessàriament breu, segur que m'agrairan. Les intervencions que m'han precedit, totes d'un alt nivell, han permès fer una repassada dels diversos camps de l'activitat vital i professional de Robert de Ventós i han servit per conèixer una mica més el personatge, així com per palesar que aquesta trobada d'homenatge és obligada i merescuda. Poc més puc afegir que sumar-me personalment i institucional com a representant del Govern de Catalunya aquest reconeixement a l'autor d'una obra intel·lectualment important i poderosa i a una persona compromesa amb el país. Em permetran, però, que destaqui la seva implicació en projectes com el Premi Internacional de Catalunya, que també ha glossat la professora Newman, un guardó que, com saben, ell va presidir i ajudar a impulsar i prestigiar, i que té com a objectiu reconèixer no només una trajectòria professional, sinó valorar el compromís personal. Aquest acte d'avui ha estat un sentit homenatge a una persona que justament ha esdevingut un referent de compromís ètic i humanístic. Repassant algunes entrevistes que li han fet aquests darrers anys, m'agradaria, i amb això acabo, ressaltar algunes coses que va dir i que m'han cridat l'atenció, perquè crec que caracteritzen bé el personatge, el savi. He viscut prou anys per haver arribat a la meva edat romana, contestava a Vicent Pagès amb motiu de la ressenya que li feia de Si no corro, caic. O quan manifestà que prefereix ser tractada filosofant a l'estil de comerciant o viatjant, ja que el terme al·ludeix més al que fas, no al que ets. Finalment, en una entrevista que li fa Àlex Reig, diu, posicionant-se, l'amor és la gran força positiva. Doncs això, que l'amor ens orienti i ens acompanyi. Moltes gràcies per tot, professor Robert. Bona nit a tots i moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Villòria. I ara ja sí, demanem que el Xavier Robert sí que pugi un moment a l'escenari, podria ser.
Bé, en primer lloc, la secció li he volgut, en record d'aquest dia, li donarà un obsequi, pujarà el senyor Eduardo Abarca, un obsequi en nom de la secció de Filosofia de l'Ateneu Barcelonès. I ara sí, no sé si ens vol adreçar unes paraules d'agraïment, quan vulgui. Un aplaudiment pel senyor Robert Davantó. Demano, potser, els participants de l'acte ens farem una fotografia ara, si volen pujar un moment. I moltes gràcies a tots per la seva assistència. Joan, si vols venir. Pots sortir, fem una fotografia a tots. Jo no soc participant. Thank you.